majestats, autoritats, patrons, amigues i amics. Saludo especialment als nostres premiats i als milers de joves que s'han involucrat en les activitats que la Fundació ha desenvolupat aquest any. Molt bona nit i benvinguts. Estar a Girona és una alegria i converteix aquest lliurament de premis en un moment molt especial per mi. Ahir, la meva germana Sofia i jo vam tenir la sort de conèixer el model d'innovació i creativitat de la Fundació. Proyectos vitales cuando tienes 20 o 25 años. En mi caso, tengo casi 18. Acabo de terminar el bachillerato y estoy a punto de iniciar una nueva etapa de formación militar. Y más allá de mi responsabilidad, estoy contenta, porque sé cuánto valoran los españoles a nuestras Fuerzas Armadas. Es un momento importante en mi vida. I són valors que també projecta en Marc, quan es mostra orgullós dels seus inicis. Gracias, Silvia, Marc, Rafael, María y Sabrina.